nostàlgia amb agraïment, creativitat amb atreviment, experiència amb innocència. Resumeixen les activitats amb les quals el Col·legi Sant Josep ha tancat el curs escolar amb l'alumnat com a principal protagonista. L'Enyorança va obrir les portes de la Sala Gomis per acollir l'acte de graduació dels estudiants de quart d'ESO. Enguany, amb estrena d'escenari per donar resposta a la demanda i a la comoditat que aporta la sala multiusos. Enguany és el primer any que hem decidit treure-lo del col·le i l'han fet així a la Sala Gomis i la veritat és que resulta ser molt més còmode per a la gent que ha vingut a veure-lo perquè estaven més amples, en l'aire. La veritat és que resulta ser un acte molt emotiu, així tot molt bé. Jo com a tutora de quart d'ESO he disfrutat i crec que repetirem perquè ha sigut una molt bona experiència fer-ho així. És un adeu no, desde luego. A mi em dona molta pena dir adeu perquè espero que tornen i continuen parlant amb mi, preguntant-me i saber de les seues vides perquè tinc molt de carinyo. Han sigut 2 anys molt bons en ells, hem disfrutat molt, hem convivit. No vull dir adeu. Tota una trajectòria que arriba a la fi 13 anys després. Moments d'antany que passen com una retrospectiva de les seues vides escolars al centre de Sant José. Pues molta emoció perquè en este col·le portem molt de temps, entonces és un acte molt emocionant. Una llàstima acabar en tant de companyerisme i tanta emoció de conviure en ells i que s'acabe tot. Sí, impacta molt perquè els veus ahir de xicotets i dius, ostres, quin canvi hem fet. Unes quantes sí que han caigut perquè ho vas a tirar de menys al final. Per tant, al final han sigut molts de emocions i enfados i alegries, risses, i ara veus que s'ha acabat tot i dona molta llàstima. Lliurament d'orles i actuacions musicals resumeixen un acte de graduació on també agafaren rellevància els missatges recíprocs en què es va recalcar els valors apresos com una empremta perenne entre l'alumnat que acaba una etapa important de la vida. La veritat és que per mi ha sigut la primera, m'estrenen en un acte aixina perquè la meva filla és la major i per a mi ha sigut un acte molt bonic i molt emotiu, perquè a més els xiquets ho han fet estupendament, els has vist créixer en el col·legi i la veritat és que molt bonic. A més, els professors també s'han dedicat unes paraules que ens han agradat molt, com a pares ens han agradat molt. La innocència mira orgullós a l'experiència amb els padrins i apadrinats, és a dir, els més menuts s'agafen de la mà dels més majors, una de les iniciatives més motivadores del centre i que va viure un final de curs de cinema amb imatges, reflexions i dibuixos. El significat de l'apadrinament és poder unir diferents etapes i diferents nivells. Per exemple, els alumnes de quart de l'ESO estan amb els de 3 anys i després els meus alumnes de primer estan amb els de tercer de primària i podem veure com el major ajuda al xicotet a aprendre a llegir i també el xicotet els aporta aquesta vitalitat i aquesta creativitat que ells tenen. Avui anem a treballar un projecte en un folio A3 i anem a contar un poc l'experiència del curs que hem tingut els dos sobre l'apadrinament i sobre les notes, etc. L'apadrinament és molt xulo perquè és un projecte que l'hem començat des del principi de curs i ens ha agradat molt treballar junts. Avui anem a fer una activitat molt xula que tracta sobre la foto que hem colgat i que ens han fet. La peguem en un folio i expliquem com ha sigut l'apadrinament, com ens ha anat, etc. Significa una activitat molt xula perquè s'hem pogut conèixer més i la veritat és que ens ha unit molt més i com antes no se coneixíem, la veritat és que ha sigut molt bonic tot. L'educació física i la creativitat muntaren a l'escenari vespertí per a mostrar un festival simpàtic i ple de colorit, des dels més menuts fins als majors, els quals ballaren per última vegada com a alumnat del centre.
Pues es verdad, la palabra que me sale para estos días es agradecimiento. Agradecimiento por estos 2 días vividos, empezando con la graduación de los de cuarto de ESO, con un acto muy emotivo en el que lo sacamos de fuera del contexto escolar, pero fue la verdad que muy bonito. Y después el día de hoy, en el que hemos tenido la Eucaristía de final de curso, donde lo han preparado también los alumnos de cuarto de ESO, una actividad muy bonita donde los apadrinamientos han tenido una actividad junto con los apadrinados, y como colofón el festival con unos bailes dedicados a las películas y a la cena organizada por el APA. Y la verdad que muy contentos. La música va donar pas al sopar de l'APA, que serveix per enfortir els llaços de tota una comunitat formada per alumnat, professorat, així com pels pares i mares. La verdad es que sí, la verdad que podemos estar bien orgullosos de abrir las puertas de nuestro colegio y de verdad mostrar el trabajo que hacemos junto con nuestros alumnos y eso, es un hogar porque nos consideramos entre todos una gran familia. Es baixa el teló a un any escolar. Toca gaudir de l'estiu per arribar amb forces a un nou repte que s'enceta en setembre. Uns al Col·legi Sant Josep i altres cercaran un nou futur en altres destinacions una vegada finalitzat el seu pas pel centre.